Els punts amb aigua conformen elements indispensables per a la vida animal. Per a alguns, l'aigua és el medi on viuen. Aquest seria el cas dels peixos i de molts altres animals. D'altres hi van a veure regularment. En determinats casos, el medi aquàtic és el lloc necessari per reproduir-se. La relació entre els animals terrestres i l'aigua és diversa i certament molt interessant. Anem a veure com es produeix en el cas d'algunes basses i estanys. Quan fa dies que no plou, les basses que mantenen l'aigua de forma permanent són un pol d'atracció per moltes aus. Des d'una distància prudencial hi podem observar a la majoria d'aus de la contrada. Són moltes les espècies que hi van a beure aigua. Aquí tenim el gafarró. L'aigua el refrescarà i li ajudarà a fer tirar avall les llavors de plantes ruderals que ha menjat. I ara és el torn d'un bitxac. L'aigua també anirà bé per pair tots els insectes que ha capturat. I aquesta és la tortuga vulgar. Delicadament s'ha aturat a la vora de la bassa. També ha vingut perquè estava assedegada. L'emplaçament del punt d'aigua pot afavorir que hi vagin altres animals. Si estem en una pineda, potser tindrem la sort de topar-nos amb un feréstec esquirol que beu aigua. O potser serà el picot garser gros el que ens delecti amb la seva coloració contrastada mentre ha baixat el bassal. Animals més menuts, com les abelles, també busquen aigua. Aquí en tenim una aturada a les vores. Tot i que, si cal, poden agafar aigua de la rosada que troben per plantes i arbres. En espais més oberts hi podrem admirar les orenetes. En aquestes basses d'unes hortes hi tenim una colla de falciots que hi venen a veure. A les mateixes basses i estanys, sovint hi podem veure els ocells com s'hi banyen. A vegades ho fan per refrescar-se i en d'altres ocasions aprofiten per treure's dels paràsits. I aquest és el trobat. Tot i que pot viure en ambients esteparis i de secà, si en té ocasió també es va banyar. En acabar, cal fer una bona espolsada de plomes per treure's el pes de l'aigua del damunt. Hem vist una gran diversitat d'ocells i d'altres animals que hi venen a beure aigua o a banyar-se. Aquestes basses i estanys també compleixen d'altres funcions. Són el medi necessari per molts animals que hi venen a fer la reproducció. En el cas dels amfibis, totes les espècies del nostre país hi desenvolupen la fase larvària. Hi venen a pondre els ous, hi neixen i després hi realitzen la metamorfosi. Fixeu-vos que aquí tenim una posta de gripau corredor. Les pluges de primavera han despertat l'instint reproductor d'aquests gripaus corredors.
Diversos exemplars es troben a les basses i s'aparellen. El mascle i la femella realitzen una curiosa còpula. El mascle s'acopla a la femella, que és més grossa, tot abraçant-la des de damunt. Quan és el moment, ella diposita un cordó gelatinós tot ple d'ous, mentre que ell en fa una fecundació externa. A cada posta alliberen centenars d'ous. Malauradament, no tots els ous neixen. Uns quants poden ser depredats. Aquí en veiem uns que han estat atacats per un fong. En pocs dies, l'ou allibera una menuda larva que de mica en mica anirà creixent. Tenen poca mobilitat. Passats uns dies ja neden perfectament. I passades unes setmanes inicien la metamorfosi. De primer els surten 2 potes, després 2 més i aviat perden la cua. I aquesta és la granoteta de punts, anomenada també gripauet. La sequera d'una part de la bassa ha provocat moltes baixes, però n'hi ha que ja estan completant la metamorfosi i aviat podran sortir fora a l'aigua. A més dels amfibis, hi ha altres animals que necessiten l'aigua. Mireu aquestes libèl·lules aparellades. També es preparen per la reproducció. La femella haurà de buscar un punt amb aigua per dipositar els ous. A vegades, la posta la realitza la femella tota sola. En d'altres ocasions, hi van agafats mascle i femella. La fase larvària de les libèl·lules i de molts altres insectes es desenvolupa a l'aigua. Realment, hi ha molta vida a l'entorn de les basses i dels estanys. A més de tot el que acabem de veure, hi ha un munt d'espècies que hi acudeixen a cercar aliment. Hi ha ocells que han desenvolupat una morfologia adaptada a la seva alimentació en el medi aquàtic. Aquest és el cas, sobretot, del bec i de les potes. El becadell té un bec considerablement llarg. Això li permet trobar menjar al fons d'aigües de poca profunditat. En el cas dels flamencs, són les potes llargues el que li permeten de caminar per zones d'uns pams de fondària. N'hi ha que tenen bec i potes allargats. Mireu aquests tètols cuanegres. O aquests tètols cuabarrats. Tanmateix, la natació també ofereix múltiples possibilitats a l'hora de cercar aliment. Hi ha aus, com l'ànec cullerot, que mengen per sobre l'aigua. D'altres, com aquest ànec blanc, aboquen mig cos sota l'aigua. I aquest és el cames llargues. Té el bec estret i llarg, talment 2 pinces.
amb minuciosa precisió, captura petits animalons mentre passeja a poca profunditat en aigües somes. Si a l'estany hi ha peixos, ens podem trobar amb autèntics especialistes. Aquest bernat pescaire sembla que té problemes per engolir la carpa que ha pescat. Ho prova d'una i altra manera, però el peix és massa gros. I aquest és un altre expert pescador, la llúdriga. Sobretot viu en rius, on amb gran agilitat es desplaça amunt i avall. Tot i que habitualment està als cursos fluvials, a vegades també es pot arribar fins a algun estany a pescar. Hi ha rèptils, com aquesta serp d'aigua, que no s'allunyen gaire dels punts d'aigua. A vegades proven de pescar peixos i altres vegades cacen amfibis. En aquest cas, però, la granota verda és massa gran i la serp ja d'entrada descarta l'opció d'atacar-la. Basses i estanys estan plens de vida. Els animals hi beuen, hi mengen, s'hi banyen, s'hi reprodueixen i hi realitzen tota mena d'activitats. En definitiva, són petits ecosistemes de gran importància per la fauna. Són punts on la vida hi transcorre amb intensitat i val la pena que sapiguem conservar-los.